Aplaudiment pel Marc Florença. Perdona, que tenia... És que, perdona, hem de parlar d'Issa Pi. Entre d'altres. Què ha fet ja? Entre d'altres. No, avui parlem de lo que és la família del cor per antonomàsia al nostre país, que és la família Pantoja. La família Pantoja, que ja veureu que tots són cantants. La de la tonadillera. Sí, senyor. Tots són artistes i quan diguem això la gent es quedarà com, home, artistes, hasta la Isabel. No, n'hi ha més. Però bueno, parlem de la bomba, que és que Issa Pi es promet, es casarà amb Arraf, la seva parella. Però com es van conèixer? Com va sorgir aquesta història d'amor? L'amor, la flama. La flama, exacte, dins que deies la fama. Dic la fama, sí. Doncs es van conèixer amb un reality, el Gran Hermano VIP. Sí. Mentrestant, la Xabelita... Issa Pi és Xabelita? De moment és Xabelita. Vale. Després ja veiem l'evolució del nom. Doncs Xabelita estava amb Omar Montes, que és aquell cantant que no sé si podem escoltar. Mira. Aquest que sembla que sigui de Puerto Rico i és Andalusia. Sí. Bueno, viu a Madrid, no és madrileny. Ah, madrileny? Mira, millor m'ho poses. O sigui, mentre la Xabelita estava amb l'Omar Montes... va conèixer GH VIP a Arraf, que també és àrab. Val. I que, per cert, també és cantant, Arraf. Però va treure un single que no sé si podem escoltar ara ja. I tant. No te vas a ir. Posa l'altra. Dímelo y esta noche te vienes conmigo. L'autotune és meravellós. És una cosa... M'agradaria fer un karaoke amb aquestes cançons. Bueno, total, que es van conèixer, van tindre un mini lío a la casa, ella va dir que no, baralla, surten de la casa, es reconcilia amb l'Omar, i quan s'acaba tot aquest marrón, comença una relació, la Issa Pi amb l'Arraf. Val. Quan comencen aquesta relació, a la vegada, Omar Montes es fa el millor amic de Kiko Rivera, germà d'Issa, d'Isabel Pantoja. Ah, també de la mare. És a dir, hi havia festes a Cantora, aquella famosa casa de Pantoja, on estava convidat l'Omar Montes i no hi anava la seva filla. Hola! Quina cosa més estranya. Una bogeria, cap d'anys, coses d'aquestes molt estranyes. Molt mal rotllo. Total, que va ser quan va treure el single la Raf per fer-se amic de la família, jo també quiero ser artista, però també va dir la filla Xabelita, jo també vull ser artista, i també va treure un single, però abans de ficar la cançó, per treure el single es va canviar el nom i va ser quan comencem a dir-li Issa Pi. Issa Pi. Per què li diem Issa Pi? Perquè ella anava a un col·legi anglès i li deien Issa P de Pantoja. I li deien Issa Pi, i per això es diu Issa Pi, no per número Pi. Mira-la. Que és bona. Això és calite, Això és calite. Tot i que a mi m'agrada més la música del seu germà, Sí, el director. Saps què passa? Quan estava preparant la secció vaig haver d'escoltar-me totes les cançons, que després escoltarem la de Kiko Rivera, i la veritat és que, en comparativa, la de Kiko Rivera m'agrada i tot. Perdona, és que mira, és que Kiko Rivera té un flow que... Que ve trompeta aquí dentro. Cuéntale que volví, cuéntale que la meló. Perdona i... Però és que no s'acaba aquí. Quítate el top. Hombre, esta és la bona. I llavors també... no, aquest no és el Kiko. No, però els confong. Això és l'antes del balón gàstrico. Els confong. Chica loca. Com es nota que no tenim festa i que l'hem de muntar a la ràdio. Totalment. On sigui. Totalment. Però Issa Pi no està benvinguda, tot i ser artista, ser cantant, estar casada amb un cantant, no està benvinguda a Cantora. Però una cosa, si la mare és la Pantoja, per què no és benvinguda si és la seva filla? Perquè no es porta bé amb la seva àvia, la senyora Anna, i tampoc no es porta bé amb el seu tiet, que per cert, investigant, el seu tiet també és cantant. Escolteu aquesta cançó de fa 300 milions d'anys. Agustín Pantoja. Germà de la Pantoja. Germà de la Isabel. Home, Sí, tot Cristos cantant aquí. Aquí jo no sé què passa. A més, la Pantoja aquesta setmana acaba de treure un... Aquesta setmana, semblo de Barcelona. Aquesta setmana acaba de treure un... On vius, tu? Jo soc d'aquí. De Barcelona, no? Però si no ho sembles, és que ho ets. No, però vaig néixer a Lleida, soc de Lleida. No com aquest accent així com barrejat, com és del veritat. És veritat. Doncs la Isabel Pantoja té un single, un disc nou, que podria semblar que és un disc seu, però no, són canciones que me gustan, és a dir, de cop i volta pot ficar a Bisbal cantant per ella. Una playlist. Una playlist per ella. Que bo. Un karaoke. Un karaoke tota la vida, però cantant bé. A mi el que va flipar és una actuació que va fer Pantoja
i de repent, de copla i tal, surt no, però espera, perquè aquesta cançó té molt a veure. Perquè per la boda d'Isa P i Raf, a l'exclusiva diu, però lo más importante es que van a cantar mi madre y mi hermano. I dius, com serà això? Doncs tenim l'exemple de com serà, perquè ja ha passat anteriorment. Mira, Pantoja i Paquirrín. Ay, mi gente, si me antoja decir lo hermoso que canta mi Pantoja. Rola con tanta pasión. És una actuació en directe i el pobre Quico Rivera s'havia de posar el micro molt a prop de la boca perquè no es notés que era playback. Òbviament, el tio no és capaç de fer això. Home, no, tio. Ostres, però molaria molt que fessin un concert tota la família Pantoja. Home, per favor, l'Agustín, la Isa Pi. Tots. Concert de Nadal. No s'acabaria mai aquest concert que tots canten en aquella casa. O sigui, jo els Nadals amb aquella família deu ser un conyazo. No toca mi single, no toca mi single, tal. En el río. Mira mi videoclip. Però a mi un TikTok. Jo em poso a la ment de la Pantoja, que la Pantoja és una dona que és una artistassa, perquè poques n'hi ha que cantin com ella. Jo em poso que tants anys i tant treballar i la música i tal, i després veu el seu fill fent un reggaeton de qualitat dubtosa. La filla, que pobra, no sap ni posar-se aquell traje embotit que sembla un tall rodó. El germà, pobret, que no sap ni on està. El jove, a l'Afram aquest, que té nom de llet. L'Omar Montes, que és l'únic que fa reggaeton. O sigui, la Pantoja ha de dir, hòstia, ha degradat molt la cosa, ha degradat molt. Però pensa que la Pantoja viu en un altre món. O sigui, tot el que fa tot el que firma la família Pantoja, a ella li sembla meravellós i és fantàstic. Bueno, escolta, si et sembla, acabem amb David Bisbal, que ha estat pare. Que ha estat pare. Moltes felicitats, David Bisbal, t'estimem. Felicitats, David Bisbal. Amb la Rosana Zanetti han tingut una nana, la segona es diu Bianca, ja té 3 fills, 2 amb la Zanetti i una altra amb l'anterior, amb la tablada. La tablada. Sí, la tablada que està molt ben operada. I res, i esperem ja... Que gratuït aquest comentari. Ja li ha fotut, Ja li ha fotut. L'important és fotre la bulla. Perdona, és que la tablada no ho sabem, però el seu avi va ser el que va portar el Botox a Espanya. Ah, sí? O vull dir que devia ficar-li com un pack descuento. Gràcies, Marc, Un petó. Gràcies, Marc Florença, gràcies.